La Paeria de Balaguer ha presentat el programa Memòria d'Intervenció Integral en l'àmbit del centre històric, una proposta global de transformació urbana, ambiental i comunitària per valor de 12,5 milions d'euros en el marc de la convocatòria del Fons de Recuperació Urbana, Ambiental i Social de Barris i Viles d'Atenció Especial. Aquest programa s'emmarca dins el Pla de Barris i Viles de Catalunya de la Generalitat i té l'objectiu de millorar els barris des d'una perspectiva integral, urbanística, ambiental i social. En el cas de Balaguer, el centre històric ha estat definit com a àrea d'atenció especial. La definició del programa és resultat d'un ampli procés participatiu que ha implicat tècnics municipals, entitats locals, grups polítics i veïnat. La proposta suposa la intervenció més global i transversal plantejada fins ara al nucli antic, amb actuacions que combinen rehabilitació d'habitatges, millores urbanístiques, transició ecològica i projectes socials i comunitaris. L'acte de presentació ha servit per exposar públicament les principals línies del programa que vol revitalitzar el centre històric, millorar la qualitat de vida i reduir desigualtats en un dels àmbits més vulnerables de la ciutat. El projecte presentat inclou 28 actuacions repartides en 3 grans àmbits: transformacions físiques i habitatge, transició ecològica i acció sociocomunitària i cohesió social. La paera en cap de Balaguer, Lorena González, ha explicat que el projecte estaria subvencionat en un 70% i que per a la resta es podrien buscar altres subvencions. Que ja s'ha presentat primerament als grups de l'oposició, ens quedava només aquesta presentació a la ciutadania, que ha tingut lloc avui a la sala d'actes de la Paeria, en el que hem pogut, primer, posar-nos en situació, que és el pla de barris, quins són els indicadors que ens han sortit d'aquesta diagnosi que han fet amb aquesta participació compartida, etc. I sobretot després quines són les 28 actuacions que es duran a terme, si així tenen a bé i si així se'n dona aquesta subvenció, relatives amb aquestes 3 potes, la part més urbanística, la part més de transició ecològica i la part d'acció comunitària. En aquesta ocasió el que hem fet és explicar fil per randa les actuacions que hem proposat en aquest projecte i que crec que poden ajudar a la rehabilitació del centre històric per un valor de 12,5 milions d'euros, dels quals la Generalitat ens subvenciona el 70%, crec que és una aportació prou important i que, a més, aquesta subvenció és compatible amb que puguem anar a buscar altres subvencions per a que aquest 30% que hem de posar de recursos propis puguem també buscar subvencions alternatives. Entre les principals intervencions hi ha la construcció d'un nou aparcament amb 180 places al solar dels antics jutjats, la rehabilitació d'un edifici municipal per convertir-lo en futur centre d'acció comunitària i la creació de 3 línies d'ajuts per la rehabilitació d'habitatges i la supressió de barreres arquitectòniques. El projecte també inclou 8 actuacions vinculades a la sostenibilitat i l'eficiència energètica, com ara la renovació integral de l'enllumenat públic, la substitució de les xarxes de sanejament i abastament en diversos carrers del nucli antic, la naturalització de la plaça Comtes d'Urgell i la creació d'una comunitat energètica local. El pla incorpora també 10 actuacions més orientades a reforçar la convivència i l'activitat econòmica, que inclouen la construcció d'un nou centre de formació en competències laborals, annex al CEI, nous espais esportius comunitaris, la rehabilitació de l'antic Cinema Condal com a nou equipament cultural i el programa Comerç Viu, enfocat a revitalitzar el teixit comercial. Paral·lelament, el projecte preveu també la creació d'una oficina local del Pla de Barris que coordinarà l'execució del programa, facilitarà la informació ciutadana i vetllarà pel seguiment i l'avaluació de les actuacions. El projecte es va presentar el 15 d'octubre i està pendent d'una resolució que es preveu que arribi al mes de gener. Si rep el vistiplau, les actuacions es desplegaran entre els anys 2026 i 2030. Lorena González espera que la resolució sigui favorable i ha volgut agrair la participació de totes les persones implicades en l'elaboració del projecte. Nosaltres estem molt orgullosos del projecte que hem presentat, molt agraïts a la participació que hem tingut, a la feina ingent que han fet el grup motor, a totes les entitats, veïns, grups polítics que han participat en aquest projecte, que això és un projecte al final de ciutat, fet per la ciutat i per a la ciutat, i per tant ara només és el que hem de desitjar que al gener, quan surti aquesta resolució, ens sigui favorable i que puguem tenir aquesta oportunitat d'invertir en el centre històric i sobretot en la seva rehabilitació. El centre històric ja es va beneficiar fa 20 anys del Pla de Barris, però el barri continua amb un dels indicadors socioeconòmics més baixos de la ciutat. Amb aquesta iniciativa, Balaguer aspira a impulsar una transformació profunda del centre històric amb una estratègia que combina sostenibilitat urbana, cohesió comunitària i reactivació econòmica.